Irene Navarrete ha sigut la guanyadora dels 3.600 euros que ha sortejat l'Associació Comerç Amic durant aquest Nadal. Aquest matí ha visitat els comerços adherits de Martorell, en els que ha comprat de tot, amb un màxim de 200 euros. Doncs jo ja he fet els encàrrecs, tenia des del dia 30 fins al dia 4 i bueno, doncs avui he d'anar a recollir els... Una notícia que li va fer arribar un notari. Bueno, pues, sorprenent, perquè no estava pendent de que aquell dia era aquell sorteig, ni vaig pensar en cap moment que em tocaria, no? Això que ho fas i no penses mai que et toca i mira, ja em va tocar. La Irene va participar en poques butlletes i l'any que ve repetirà sort. I clar que sí, perquè és un superpremi, o sigui, realment ara que m'ha tocat, no? Potser no fem massa cas, però quan ara m'ha tocat ja tinc molts amigues que m'han dit ostres, que pedazo de premi, no? I sí, clar, la veritat és que l'any que ve, jo almenys sí que segur que participaré, no crec que torni a tenir tanta sort. Les compres les ha fet acompanyada de la seva família i amics a dins d'una limusina que va recórrer els carrers de Martorell. 3.600 euros que quedaran íntegrament als comerços de la ciutat adherits a l'associació Comerç Amic.